perquè realitzar estudis STEM no depèn del sexe. Per això ha vingut a visitar-nos l'experta de Girls for STEM, María Teresa Sanz García. María Teresa és llicenciada en Matemàtiques i treballa en la Universitat de Magisteri impartint la didàctica de la matemàtica. Aquesta ha sigut la meva trajectòria professional. Més o menys, quan anava al col·legi ja sabia que volia ser mestra, però no sabia si ser mestra de col·legi perquè m'agradava ser mestra d'institut o en la facultat. Jo més o menys en l'any 2005 vaig iniciar la investigació en les matemàtiques. Vaig conèixer a dos professors de Politècnica i em van mostrar el que feien. Ells estaven fent estudis en demografia e intentaven endevinar els successos demogràfics i aleshores vaig començar jo també a investigar en això. I en 2007 tenia que escollir si feia oposicions o me'n anava a fer un doctorat. Vaig escollir el doctorat ja a la universitat. Aleshores, en aquest moment vaig pensar què fer i els meus directors de tesis em van dir: no vas a tindre una beca perquè les beques es demanen quan estàs acabant la llicenciatura. No depèn de tu, depèn de la persona que te recolza. Aleshores, en 2007 ja sabia que no anava a tindre una beca. Per tant, vaig muntar una acadèmia. A més, vaig iniciar el que abans seria el CAP, que era per si volia fer oposicions. I també vaig aconseguir un màster que em donava accés al doctorat. Durant l'any 2008 vaig poder iniciar el doctorat. El vaig acabar en 2012, però encara passaren cosetes. En el 2013 entré a la Universitat de València de la Facultat de Magisteri i ahir, entre professora associada, és a dir, encara tenia que combinar, perquè encara no tenia un bon sou, combinar l'acadèmia en les classes que donaven el Magisteri. I és en el 2016 quan ja entre d'ajudant de doctor. I en el 2020 és quan em faig professora titular. I aquesta és la meva trajectòria a nivell de com he anat evolucionant i com se va evolucionar per a poder aplegar a ser professora de la universitat. Maria Teresa ens va contestar algunes preguntes i dubtes que teníem. Quins obstacles has trobat en la teva trajectòria professional? Quan estava fent la tesis doctoral sobre demografia, els números no enquadraven. Per sort, al final em vaig donar compte que les dades extretes de l'Institut Nacional d'Estadístiques no eren correctes, però els meus càlculs sí. Quins consells ens donaries per estudiar matemàtiques? El consell més important que vos puc donar per aconseguir l'èxit professional és que s'organitzeu correctament per a poder amb tot. Porque todos merecemos la misma oportunidad.